tots i a totes. Som els alumnes de 5è B de primària del Segle Pau Casinos i anem a parlar-vos d'una enginyeria química que porta a les seues esquenes 29 anys de professió. Es tracta de Marta Riego Suárez. Tal com he dit, va estudiar Química d'Indústries, al que avui és enginyera química, carrera que li va agradar des de xicoteta, perquè li encantava la química i tot allò que era crear. A més, més tenia l'exemple que son pare era enginyer de construcció. Al finalitzar la carrera es va anar a Alemanya a fer les pràctiques en una fàbrica de productes làctics com iogurts, mantequilles. Allí va comprovar que li agradava molt crear la tecnologia de l'alimentació. Així que va iniciar les globus essencials i tecnologia de l'aliment. Això li va donar l'oportunitat de començar a treballar com responsable de laboratoris en una empresa que produeix bacon, pernil, dolç, Oscar Mayer. Uns anys després va ser responsable de qualitat i 4 anys. Més tard va començar a treballar en Joby, empresa de producció de salses on es troba actualment. Als principis tenia el càrrec de directora tècnica d'innovació i sostenibilitat d'envasos, reciclatge i tot allò que implicava millorar el nostre compromís amb el medi ambient. Al dia d'avui és l'encarregada de la coordinació de diversos departaments: qualitat, prevenció, laborals, producció, manteniment preventiu i correctiu de les màquines, sent el seu objectiu principal treballar amb els seus companys i companyes al laboratori fent proves a nivell de cuina per tal de crear productes d'alta qualitat. Aquesta és la trajectòria de l'enginyera química Marta Riego, de qui hem après que quan tens un somni has de seguir-lo. És un treball teu, però després, quan estem al món laboral, també juga un paper molt important l'equip de companys i companyes que treballen amb tu per arribar a l'èxit. Així com contínuament has d'anar reflexionant, estudiant, per tal d'anar adaptant-te i donar resposta als canvis que es van produint al teu treball.